Nenes, què fem aquest dimecres? Sí, el de sempre. Ai, no, quina mandra, el de Anem d'excursió? D'excursió amb aquest fred, però què dius? No, per fer, no sé, una mica... Anem a sopar? No, és que m'estic cuidant molt últimament, no. Doncs que podem fer? Alguna cosa diferent, no? Sí, anem al teatre. Ai, sí, m'encantaria. Sí? Amb el teatre seria... Guai, què passa que... No hem cobrat, encara. Una llàstima, tio. No he pogut evitar sentir-vos. Què tal? Parlant de teatre. No heu cobrat, però sabíeu que si, per exemple, sou 6, per exemple, si ara m'acceptéssiu a mi, podríeu anar al teatre i pagaríeu el 50%? Si sou 6, si sou 6... Moment, al quin teatre? Al Poliorama. A veure, t'estimo, si heu hagut a mi em va Quins bestial. dies? Dimecres i dijous. A mi em va bestial perquè trobo que veure t'estimo si heu hagut al teatre Poliorama és un planasso. Planasso. Planasso, de veritat. És fantàstic, nenes, ja ho tenim. Has de tenir 5 amigues. Estàs acceptadíssima. Planasso. Planasso, va. Planasso.